Carmen Valiente, usuària de la residència de Casserres, explica que zones comunes com el menjador i la sala d'estar, on reben els seus familiars, no funciona bé l'aire condicionat. De fet, han arribat a temperatures de 34 graus algun dia d'aquest mes i des de fa un parell de setmanes ho intenten solucionar amb ventiladors que no arriben a fer desaparèixer la calor. Les temperatures no baixen molts dies dels 30 graus en aquests espais al migdia i això afecta d'una manera més important, destaca l'usuari, a les persones majors. Eso parece un horno, porque está todo cerrado y nada más. Hay, es largo y hay solo un ventilador al final. Y nosotros, aunque tenemos las puertas abiertas de los balcones detrás, pero no entra. Si el aire es caliente, pues estás como si nada. Per la seva banda, el Consell d'Eivissa reconeixen que dels tres aparells d'aire condicionat que hi ha al centre, un és ja vell, el que dona aire a algunes de les zones comunes i no té un bon rendiment. La zona de salon, pues, ara mateix està clar que té un rendiment bastant baix i no té la temperatura que seria òptima. O sigui, no està remput del tot, però sí que és veritat que aquesta ha de canviar. Les obres per canviar l'aparell ja estan adjudicades, però esperaran executar-les al setembre, perquè si ho fessin ara i ho haguessin d'apagar del tot, la situació, segons diuen, probablement seria pitjor.